por del que em trobaré quan surti. Qui és? Torna al barri per retrobar la seva gent. Vull veure la Núria. Tu la vas parir. I prou. Però s'hi sentirà estranya, observada. I on treballarà? Què hi fas aquí? Comença una nova vida al cor de la ciutat. Avui començo el règim obert. Al cor de la ciutat, la nova telenovel·la. Estrena dilluns a la nit a TV3. Està arribant la nova tardor. S'acosta una gran temporada. Molt aviat veureu el que ens porta TV3.